dels UNSAS, conegut blocaire de Més VilaWeb, serà jutjat dilluns que ve a l'Audiència de Barcelona per presumpte delicte electoral per no haver acudit a una mesa en les últimes eleccions espanyoles l'any 2008. La Fiscalia demana presó i uns 4.000 euros de multa. Dies abans del judici, acompanyat de membres de la campanya de suport que s'ha creat, pels UNSAS ha explicat el seu cas a l'Espai VilaWeb. Participar, col·laborar activament amb l'organització d'unes eleccions espanyoles, que a més hem estat convocant com a integrant de la societat espanyola. Jo dic que no formo part d'aquesta societat, no tinc res en contra, senzillament no formo part i entenc que no tinc cap obligació de col·laborar amb l'organització d'unes eleccions espanyoles. I arran d'aquesta ferma convicció decideixo no presentar-me a la mesa. A partir d'aquí s'inicia tot un procés judicial que finalitza aquest dilluns a les 11 hores del matí amb un judici a l'audiència provincial davant de tres jutges a què se'n demana una pena de 21 dies de presó, que es canvia per una multa d'uns 800 euros i una multa addicional d'uns 3.200 euros, en total uns 4.000 euros, per no haver assistit com a segon suplent, perquè més jugarà segon suplent, a una mesa electoral de les eleccions espanyoles. El que és evident és que la legislació és extraordinàriament draconiana, és pròpia d'una època postfranquista en què hi havia moltes pors de reaccions a gran escala en contra de la democràcia i per tant a mi em sembla absolutament desproporcionat si s'arribés a aplicar la legislació vigent en aquest cas amb tota la seva duresa. La campanya de suport, impulsada per la Fundació Catalunya Fons, centra la seva activitat a recollir fons per sufragar les despeses del judici i la multa en cas que n'hi acabi havent. Hi ha tot un grup de gent que estan donant suport en aquesta iniciativa de recollir fons per poder afrontar aquestes despeses. Si, com esperem, ens queda un romanent, doncs, com ja anem fent, la Fundació Catalunya Fons posaria a disposició d'altres casos en què entren en joc els drets dels catalans i les catalanes per poder-los també defensar davant dels tribunals. Amb tot, de casos com el Danmarc, amb les seves al·legacions no n'hi havia hagut cap i també per això el judici i la sentència que se'n derivin tindran una rellevància especial. Hi ha jurisprudència amb el cas dels testimonis de Jehovà i els anarquistes, però no és el meu cas perquè no alego ni raons religioses ni estic en contra del sistema democràtic en general, però en aquests casos en general no s'han anat més. Tot i que la legislació espanyola d'objecció de consciència és molt contradictòria, és poc clara i per tant això juga a favor nostre. Espero que com a mínim en rebaixin la multa, que és, dic, absolutament desproporcionada. Perquè sóc una persona sensata, de sentit comú i com ell, allò que anem fent la nostra vida d'acord amb els nostres valors i els nostres desigs, mirant sempre de no molestar, jo confio que acabarà bé amb l'estil, no sé, alguns països que imposen una multa de 50 euros, literalment. I això és el que haig de dir, que esperem que passi. Podríem haver buscat solucions jurídiques perquè el procediment està ple d'irregularitats. Podríem haver basat la defensa en defectes de forma. Però jo des del primer moment vaig dir que no. A mi no m'agrada mentir, jo tinc uns principis, a més els expresso públicament, no crec que me n'hagi d'amagar. Tinc una societat democràtica, la gent s'ha de poder expressar lliurement. I per tant el que anem a buscar com a tàctica de defensa és que el legislador per primera vegada es pronunciï clarament sobre aquest fet. És a dir, una persona que és independentista i que no vol col·laborar amb l'organització d'unes eleccions espanyoles.